les figures més emblemàtiques de la cultura mollatana han estat les encarregades d'escalfar l'ambient durant la prèvia del pregó de la Festa Major de Mollet. Morats, torrats, castellers, gegants i la cucamolla han acompanyat el pregoner amb una cercavila fins a la plaça Prat de la Riba, la qual s'ha omplert de gom a gom per a l'ocasió. Amb moltes ganes, amb molta il·lusió, molt contents, un altre any aquí, un altre any d'aquesta cercavila d'inici, un altre any al pregó, pujar al balcó. Tinc moltes ganes ara del pregó, que feia molts anys que el Moll Fair no hi participava perquè no hi tenia cap de plaça, però enguany sí, ho hem aconseguit, així que el Moll ja hi és aquí. Sí que estan presents les feres allà a la Pizza Larver, per tant estem dins de plaça, per tant és un pas més. Estem contents i res, contents de començar la Festa Major i disbauxa i alegria. Amb la plaça plena ha començat la cerimònia del toc d'inici oficial de la Festa Major de la ciutat. El gran protagonista de la tarda ha estat el periodista i humorista Manel Fuentes, que en aquesta ocasió s'ha encarregat de fer el pregó. En el seu discurs ha engrescat a tothom amb referències a la seva feina i a la ciutat de Mollet. Això sí, sempre amb un toc d'humor. És moment pel ball, pel riure, per l'amor, per allargar les nits d'estiu durant el dia, per omplir les places, els carrers, el parc dels colors, el de les pruneres, per fer gresca, per menjar, per beure, per riure, fins que la A del Brossa de la Casa de la Vila la veieu ben recta. Però sobretot, gaudiu i estimeu. No hi ha res més sexy que una Festa Major. Aneu a saber si el menhir neolític de 6 metres no era una senyal de cop de trempats que éreu fa una pila d'anys. Normalment no acostumo a fer pregons, però com que sóc veí del Vallès i evidentment tinc moltíssima simpatia a Mollet i a la seva gent, quan vaig rebre l'encàrrec m'ho vaig preparar, és a dir, ho he fet jo personalment, la qual cosa fica una mica més de pressió, però sobretot un moment fantàstic de compartir la festa amb la gent, no? Jo crec que això és un dels moments que la televisió normalment no et dona i en canvi poder estar a prop dels molletans i les molletanes jo crec que serà alguna cosa inoblidable per mi i espero que per tothom. Molt contents, no?, que tinguem el Manel Fuentes de pregoner i, com ell ha dit també, no?, un honor per ell ser el pregoner i l'honor és per Mollet que tinguem doncs, una persona tan reconeguda al nostre municipi donant l'inici oficial a aquesta Festa Major. Una vegada finalitzat el pregó, la plaça Prat de la Riba s'ha omplert de confeti. Alhora, a l'interior de l'antic ajuntament, el pregoner ha signat el llibre d'honor de la ciutat i ha rebut la miniatura de la font modernista, passant d'aquesta manera a la història de Mollet. El punt final de l'estrena oficial de la Festa Major d'enguany l'ha posat la barrilada de la Colla dels Torrats. El ritme dels tabals dels Diables de Mollet ha estat el gran protagonista de la cercavila diabòlica. La colla ha recorregut els carrers principals de la ciutat amb un objectiu, escalfar motors de cara al correfoc de Festa Major. La calor no ha estat un impediment per als prop de 30 diables que han convidat a tothom a ser partícips de la seva activitat. La veritat és que amb tota la calor que fa, a les 12 del migdia tenir tanta gent del poble que ens seguís, nosaltres ens pensàvem que havíem d'acabar i ens han seguit fins al final, o sigui que supercontents. La nostra teoria és, si tu vens a tocar, i si tu has assajat un cop, o si no has assajat, aquí vens, a saco. Això és per passar-s'ho bé tothom, la gent de fora i la gent de dins. La cercavila diabòlica ha començat a la Rambla Nova i tenia com a final l'antic ajuntament. La bona recepció per part del poble, però, ha animat la colla, que ha allargat la seva sortida fins al parc de Can Molà. Estem molt agraïts, sobretot perquè en principi acabàvem a Prat de la Riba i com hem vist la gent animada i tal, hem acabat a Can Molà, que era on realment només guardàvem les coses, però per la gent que s'animi, que vingui, que estigui amb Diables aquesta nit, el que sigui. Quan veus que la gent està amb tu, que s'anima, que estem tots a tope, amb ganes de Festa Major, treus energies d'on no hi n'hi ha. D'aquesta manera, les flames dels Diables de Mollet han pujat la temperatura de l'ambient per un dels actes més importants de la colla, com és el correfoc, una cita amb l'infern que és tota una referència a la ciutat. Abans de començar el correfoc, la colla de Diables feia el seu crit d'ànims. Un correfoc que ha començat a la plaça Pau Casals. Aquí ja s'ha pogut veure que el correfoc d'aquest any seria molt especial.
i encara ho estan més quan davant l'Ajuntament s'han encès aquests 40 anys de la Colla de Diables. A partir d'aquest moment ha començat un correfoc que ha passat per diferents punts del centre de la ciutat. En el correfoc també hi ha participat el Moll Fer, que omplia d'espurnes els carrers. El punt final ha estat la plaça Prat de la Riba, on la colla ha fet l'última actuació. El correfoc d'avui ha anat molt bé, ha sigut un èxit. Era un correfoc molt esperat pels nostres 40 anys. I bueno, tant la part com més espectacle dels Teletubbies com el correfoc en si ha anat perfecte, cap incident. També ha sortit de plaça el Moll Fer, que ha fet el seu tradicional ball, una actuació que ha finalitzat amb un dels moments més esperats, quan la bèstia es divideix en dos. És espectacular, com sempre, amb molta xafogó i només cal veure la plaça. Però aquestes coses són les que assagem tants dies i ho sent tant, perquè això és el resultat de tot el treball que tenim darrere. La nit de foc, color i música ha acabat amb l'encesa del campanar, un clàssic de la festa major. L'espectacle piromusical ha agradat als centenars de persones que s'han aplegat a la plaça Prat de la Riba. Després de 7 anys, la colla gegantera de Mollet ha recuperat la cerca picada, una competició entre els gegants solemnes de la ciutat, el Vicenç i la Marinette. La primera prova era veure en Porró. Amb representants dels dos equips guanyava aquell que aguantava més. Altres proves han estat el ball d'una polca, fer un slàlom, esquivant diversos obstacles o els abdominals geganters. És començar un acte on la gent està acostumada a algunes coses en concret, com és un típic cercavila, doncs intentem donar-li una mica la volta, intentem que la gent de la ciutat, com dèiem, participin i se sentin una mica més seva aquesta colla gegantera. Les proves s'han anat fent a diferents punts de la ciutat, buscant la implicació i complicitat dels veïns de Mollet. Finalment, el guanyador ha estat el gegant Vicenç. La diada ha acabat amb el ball de Mollet que s'ha fet al Parc de les Pruneres, amb la presència de tots els gegants de la colla. A més del Vicenç i la Marinette, també s'hi han afegit el Mir, la Guillerma i la gegantona Mariona. Val a dir que abans de la cerca picada, la colla gegantera ha entregat una litografia al Ball de Diables de Mollet, amb motiu del seu 40è aniversari. La colla vella dels Xiquets de Valls ha centrat gran part de l'atenció a la diada castellera de la Festa Major de Mollet. Els de la camisa rosada, que lideren el rànquing casteller, han començat la seva actuació amb un 3 de 8. A continuació han pogut aixecar el 4 de 8 amb agulla i finalment han completat amb èxit el 4 de 8. També han portat a plaça el Pilar de 6. La falta d'efectius, però, els ha impedit fer castells de nou. Feia molts anys que no actuàvem aquí a Mollet, i sí que l'actuació doncs, la vam lligar una mica més tard del que normalment fem, perquè ja tenim el calendari mig fet i tal, però vam trobar un encaix per poder venir. La veritat és que ha sigut molt, que ha estat molt bé vindre aquí, una plaça doncs, molt acollidora, dos colles també que han fet molt bons castells i ens hem sentit molt còmodes. Per la seva banda, els moixiganguers d'Igualada han iniciat l'actuació amb el 2 de 7. Han continuat amb el 3 de 8 i han finalitzat amb el 4 de 7. Els de la Noia feia anys que no actuaven a Mollet, una plaça de la qual tenen bons records. Fa uns anys havíem estat venint a actuar aquí per la Festa Major diverses vegades. És una plaça xula d'actuar, maca, al costat de Castellers de Mollet. Sempre també ens agrada actuar-hi. L'actuació d'avui per nosaltres és una mica un escalfament de la nostra Festa Major que tenim la setmana que ve. La colla local, els Castellers de Mollet, han iniciat l'actuació amb el 3 de 7 amb agulla. En segona ronda han fet el 4 de 7 amb agulla, el primer de la temporada, i han finalitzat amb el 3 de 7, una actuació que els ha deixat bones sensacions. Teníem la feina feta, els assajos, l'hem treballat tot, sabíem que els castells poden caure, però anem amb
molta confiança, la colla empeny una passada i bueno, ha sortit com tots volien i supercontents. Totes tres colles han tancat la diada de Festa Major de Mollet amb un vano de 5. La plaça Prat de la Riba s'ha omplert de persones que han volgut seguir l'actuació castellera. La Marta, el Bernardo i el Manelic dels Gegants Bojos de Terrassa, el Farres dels Blaus de Granollers i la Mulassa de Terrassa han estat les figures convidades a la trobada d'elements festius de la Festa Major de Mollet. Juntament amb la Santa Teca i el Manir, s'han citat al Parc de les Pruneres per iniciar una cercavila plena de música i ganes de passar-ho bé, una trobada que feia temps que es volia celebrar. Estem molt contents de tenir aquesta trobada d'elements singulars, perquè era una cosa que portàvem molt de temps i volem fer, i estem molt contents d'això, que la Santa Teca faci amics i que gent d'altres municipis vingui a la Festa Major de Mollet a conèixer la Santa Teca, a conèixer la Colla Morada i a conèixer tota la litúrgia de la nostra Festa Major. A la cita no hi han faltat figures de referència a la comarca, com el Farres, dels Blaus de Granollers, un gegant de tipus motxilla que ha mostrat tot el seu repertori de balls i recursos. Ens fa molta il·lusió venir aquí perquè precisament estem a prop de casa, tenen un rotllo com el nostre, molt festiu, molt de carrer i tal, i nosaltres pues, tenim també aquesta identitat de Farra, perquè el nostre gegant es diu Farres, de Jarana i de passar-s'ho bé, i llavors aquesta colla doncs, ens transmet una mica això també. La Mulassa de Terrassa ha sortit de la seva ciutat per primera vegada, després d'estrenar-se fa només dues setmanes. Per la seva banda, els Gegants Bojos han justificat durant tot el recorregut el perquè del seu nom. Bueno, molt divertida. Ens va arribar la proposta fa un temps, molt engrescadora, són un tipus d'actuacions que ens agrada moltíssim. Doncs on tenim total com llibertat per fer Grècia, que és el que ens agrada. I bueno, molt guai, molt divertit. Una miqueta també per la idea amb què està feta aquesta Mulassa, no? De poder viure les festes, tant locals com les de la resta del territori, i bé, molt, molt engrescats de venir a Mollet i poder viure-ho des de dins. És una primera experiència que tenim i que bé, en tenim moltes ganes i estem molt agraïts que s'hagin convidat a participar. El Manir de Mollet i la Cabra de la Colla de Diables tampoc s'han perdut aquesta cita. A més, es tracta d'una festa major especial pels Diables de Mollet, que enguany fan 40 anys. 40 anys d'història, no? De història de Mollet com una de les entitats més antigues d'aquest poble i res, per la que lluitem dia a dia. Sempre és una oportunitat de poder aprendre, no? D'altres colles, i al final tots fem el mateix, que és cultura popular, i és per això, no? Que estem aquí i és el sentit de poder compartir-ho. La cercavila ha finalitzat a la plaça Pau Casals, on a banda de la ballada final s'ha produït un dels moments més emotius de la tarda. Es tracta de la interpretació de la cançó que la Colla Morada ha compost per commemorar els 40 anys de la Colla de Diables. D'aquesta manera ha finalitzat una cercavila que, més enllà de fomentar la cultura molletana, ha servit per enfortir lligams entre entitats. A l'avinguda de Jaume I l'expectació era màxima per invocar un moll fer. Des de les caves de Can Gomà ha aparegut la bèstia de la Colla Torrada, que ha començat a escupir foc. La cercavila ha fet parada a la plaça de l'Artesania, on el moll fer ha fet un dels seus balls. I ha acabat a la plaça Prat de la Riba, on el ritme d'Inspiraçao ha fet embogir a petits i grans amb les espurnes de foc. Tret de sortida i bueno, encara que ha plogut una mica, el salvarem i bueno, estem tots ja a tope. Però sens dubte un moll fer té ganes de gresca i l'endemà al matí ha estat el gran protagonista de la cercavila infantil. Un moll fer que aquest any estrena faldons o vestit, que vindria a ser el mateix. Per alguns ha estat un dia especial, ja que han debutat portant-lo en una cercavila. Fantàsticamente llevar mi bestia es guay, la verdad. Es un honor, y ser mujer y poder llevarlo también, porque las mujeres podemos levantar eso y más. Una cercavila infantil molt especial, sobretot pels més menuts de la Colla Torrada. Que el moll fer ha
està per Mollet i alegra molt els nens petits. I hi ha un munt de públic que ens veu, ens mira i ens segueix. I tira confeti. Divertit perquè acompanyes a la bèstia de Mollet i a la vegada sentes com ganes per alguna altra generació portar-lo tu. És una bèstia de foc que m'encanta, porto des dels 3 anys a la colla, tinc 11 ara i tots els anys he viscut això, al moll, i és brutal, m'agrada molt. El moll fer ha seguit Rambla Fiveller avall per després enfilar cap a la plaça Prat de la Riba. Durant el recorregut ha deixat grans moments. Aquest any el Morat i Torrat d'Honor ha estat per les escoles de Can Besora i del Bosc. D'aquesta manera han volgut agrair a les direccions, les associacions de les famílies d'alumnes, conserges i tots els treballadors dels dos centres, les complicitats amb les colles a l'hora de cedir-los espais per dur a terme la seva activitat. A nosaltres quan ens ho van dir ens van fer molta il·lusió, però realment no és un tòpic que ens hagi fet il·lusió, és que ens fa molta il·lusió perquè sabem que hi ha moltes famílies que participen de les colles i suposo que quan elles també ho van saber estarien emocionades com nosaltres. Creiem que és important, no?, que participi la gent a les entitats. Famílies, gent que treballa a l'escola, participen molt activament. Gent mestres de l'escola també estan atorrats i amorats. Vull dir que és un honor poder donar aquest espai i que l'escola sigui partícip de la festa, no? D'aquesta festa tan xula que sense atorrats i morats no seria el mateix. Després del Morat i Torrat d'Honor han arribat els versots. En aquest cas han parlat dels processos electorals que s'han viscut en els últims mesos. I una part també ha estat centrada en l'alcaldessa de Mollet. La ciutat amb mi serà més mona, faré mil coses més en aquests propers 4 anys. La Mireia Girl, el Mireia World, ser alcaldessa m'interessa, em podreu trobar als actes culturals. Tinc l'alcaldia, quina fantasia. I per un altre costat també han tingut missatges cap a l'ultradreta. Oh, haureu d'acceptar que al món hi ha gent diferent, que el 2023 s'ha de ser més obertament. El vostre discurs d'odi està ja molt gastat. Eduqueu-vos una mica, que sembleu un disc ratllat. Uns versots que han estat seguits per moltes persones a la plaça Prat de la Riba de Mollet. ...400 persones s'han apuntat al tapastur de la Festa Major de Mollet. Com sempre, una proposta que consisteix a anar fent parada a diferents bars de la ciutat a prendre una tapa. Mirem que siguin bars de diferents tipus, on les tapes siguin variades, de que no sigui sempre menjar el mateix en totes les arts. Aquest any han començat amb una empanada, aquí els hi faran uns nachos amb carn mechada, després hi ha una gamba cruixent, després passen a unes patates amb una carn típica dels kebabs i dels durums, després passen cap a unes tapetes d'arròs i acabem amb un pulled porket, que se li diu, amb una ceba caramelitzada i de més. El tapastur cada cop té més adeptes i la majoria dels participants no és la primera vegada que el fan. Fantàstico, fantàstico, perquè cada any nos superamos. Sí, ja porto des de que soc major d'edat i sempre vinc, és una oportunitat molt xula, les festes majors i la veritat és que és una passada. Es todo muy bonito porque vas probando tapitas, vas bebiendo, te lo pasas bien, te ponen chorreando los vecinos, pero esto es así y te lo pasas muy bien. Tot i que alguns s'han sumat a aquesta proposta de la Colla Morada per primer cop. I tinc aquí tota la família, el meu fill, la meva filla, el gendre, la jove i tots els nets, i aquí a seguir una mica i a passar un bon rato de festa major amb tota aquesta colla. La temàtica d'aquest any escollida pels morats també ha estat present durant el ja tradicional tapastur. I tot va com d'aquest tema, no?, de Japó. Hem portat un drac en el tapastur,
Portem sombrilles de Japó i està molt guai, sí. Més enllà d'omplir l'estómac, el que més agrada d'aquest Tapas Tour és el bon ambient que es genera durant tota la cercavila. L'activitat estrella de la colla dels Torrats, el Torre Tasques, enguany ha tornat a ser un èxit. El primer dia que es van posar a la venda els tiquets, 700 ja es van exhaurir. Per tant, aquesta proposta torrada de festa major és una de les més esperades, sobretot entre els joves. Tornem a portar l'activitat estrella de la nostra colla, no? Dues rutes enfocades a recórrer diferents bars de la ciutat. Aquest any amb la petita variació de que no podem entrar a Prat de la Riba per l'actuació castellera, que és de grans dimensions, però bueno, hem aconseguit readaptar les rutes. Els participants, molts d'ells assidus a aquesta activitat, recorren en cercavila 8 bars de la ciutat per rebre el seu glob. Bueno, somos del pueblo y lo hemos hecho toda la vida. Llevamos haciéndolo todos los años que lo han hecho y ya es como una tradición para los amigos, para el pueblo, para todos. Bueno, la verdad que me gusta mucho el ambiente porque he estado varios años y me gusta el ambiente, así con la música y también te lo pasas bien y disfrutas. Y bueno, es una experiencia que me gusta mucho y se disfruta. Y llevamos un par de años con unos amigos haciéndola y está guay porque como te juntas con mucha gente y tal, pues vas por el pueblo, te vas moviendo con la charanga. I com ja és una tradició, el Torre Tasques ha comptat amb l'acompanyament musical de Cebres. No sé quantes vegades hem fet aquest bolo, només sé que el Covid ha evitat que el poguéssim fer i deu fer 9 o 10 anys que el fem. I per nosaltres això és una tradició i algo que el penúltim cap de setmana d'agost sempre tenim. Nosaltres som una xaranga que fem ska i reggae sobretot i això és el que escoltarem, clàssics de l'ska. Els participants, equipats amb la corresponent samarreta del Torre Tasques, a banda de beure i ballar, van acabar el recorregut menjant un entrepà per agafar forces. Al ritme de la batucada, els infants han passat per la plaça Pau Casals de Mollet a recollir la cinta amb el seu nom en japonès, un element indispensable per participar al Tapas Chuches Tour. Una vegada equipats, els participants d'aquesta prova morada han anat passant per les diferents parades on han pogut agafar els seus dolços. Es tracta d'una proposta que ha crescut amb el pas del temps i que enguany ha exhaurit les entrades. La idea és que els nens també tenen dret a fer un tapas. Va començar tot una mica així com de broma i vam anar una mica a fer tastet també de 4 o 5 botigues de xutxes que havia i aleshores ha anat creixent. De 20 nens doncs, n'hem convertit en 200 tíquets. Els infants han gaudit de valent d'aquesta activitat. En família o amb la companyia dels amics, tothom ha valorat molt positivament aquesta prova. Els nens, il·lusió total. A nosaltres, il·lusió total. A tot el món li dona il·lusió que ens donin xutxes. És molt divertida i doncs tu passaràs molt bé perquè aniran donant xutxes i tu te les podràs anar menjant. És que és una festa de la xutxa. M'agrada més quan ens donen les llaminadores. Estem fent una ruta i ens estem donant dos xutxes en cada parada. A mi m'agrada molt, és molt divertida i més amb els meus cosins i els meus amics. Perquè és molt guai i t'ho passes molt bé. Estoy donant una volta perquè me gusta mucho. Després de recórrer els carrers més cèntrics de la ciutat, els infants han arribat al Parc de les Pruneres, on els esperava l'animació del grup Sona Catrona. Un concert on els més petits no s'han pogut resistir a moure l'esquelet i que ha servit per posar el punt final a una tarda plena d'activitat infantil. Això és cert. L'engrescada és la primera prova puntuable de la Festa Major de Mollet i tant Torrats com Morats han volgut demostrar l'empenta que tenen per emportar-se el primer punt. Per casualitat, les dues colles han escollit el format conte per explicar la seva història. Els Torrats, basant-se en la temàtica que han escollit aquest any, Egipte, en aquesta engrescada han volgut explicar l'origen de la colla. Volíem apel·lar molt als sentiments. La idea és un conte, volíem explicar també una mica història, una part de la història que no es coneix d'Egipte, i vincular-ho des d'aquest punt de vista amb Mollet. La primera revolució que hi ha al món, la primera revolta, amb una revolta que a Mollet, que és la revolta cultural. A partir de Titella és així, que van cobrant, es van revolucionant i van cobrant poders i van prenent la paraula.
Els murats, seguint també la línia de la seva temàtica, el Japó, i mitjançant una tècnica teatral japonesa per explicar històries, com és el Kamishibai, han posat l'accent en els vincles que es creen entre les persones per posar en valor la força de la colla murada. A partir de diversos elements del folklore, de la tradició, de la mitologia japonesa, hem creat una història, que és la història de Murasaki, que parla d'un jove que va buscant el seu lloc al món i que finalment se n'adona que el seu lloc al món són les persones amb qui comparteix la vida. Al final també hem buscat fer aquesta analogia també amb la llegenda del fil vermell, que és un fil que invisible que ens connecta a tots i que va lligat al dit petit de la mà. Doncs nosaltres l'hem transformat una mica i l'hem convertit en un fil murat, una mica per parlar d'aquest sentit col·lectiu que té la colla murada. Els torrats han tancat la seva posada en escena amb l'aparició de la seva bèstia, el moll ferb. Els murats han acabat involucrant el públic amb aquests fanalets, elements tradicionals japonesos. Ambdues colles han demostrat un cop més que han treballat de valent per preparar una escenografia que estigui present durant tota la festa. La solidaritat també ha estat present a la Festa Major de Mollet. El Mercat Vell ha estat l'escenari de la 17a edició de la Capta de Sang, el que és una de les proves puntuables de murats i torrats. La guanyadora de l'edició d'enguany ha estat la Colla Murada, amb 130 punts, només 14 per sobre de la torrada. Una bona mostra de l'èxit de la proposta en aquestes dates. A l'estiu no ens podem oblidar que hi ha gent que continua necessitant sang per diferents motius, ja sigui per una intervenció, per un tractament, per un accident. Llavors és important que encara que la gent marxi de vacances, recordi que apropar-se a donar sang és molt fàcil. Que ve gent també de fora, gent aprofitant que estan aquí, doncs ve gent que és de fora, és estiu, és agost, hi ha gent que pot passar i que té més possibilitats i més temps de poder venir. Més de 200 persones han passat per les lliteres de l'Associació de Donants de Sang del Vallès Oriental i el Banc de Sang i Teixits. Per a molts dels donants, aquesta ha estat la seva primera vegada. Alguns han estat esperant a fer els 18 anys per donar, mentre que d'altres han fet el pas en una edat més avançada. Em consta que n'hi ha més d'un que ve i diu: jo és que he fet els 18 anys i el que vull fer és donar sang. I sí, sí, evidentment animar a tota la joventut i a tots els que és la primera vegada que poden donar, que fins als 18 anys no es pot donar, que vinguin a donar sang. Si no poden aquí a Mollet, doncs hi ha molts llocs que es pot donar sang. Principalment pel tema de que fa falta sang, que ja feia dies que rumiava el tema de... És la primera vegada que ho faig i, bueno, tenint circumstàncies a la família que m'han fet donar el pas. I així de pas pues, fem el punt solidari per torrats i ja està, poca cosa més. Aquí sí, és la primera vinc a donar sang, perquè sempre m'ha agafat que mai estava aquí, però bueno, hem arribat i hem vingut a donar sang. Home, això està bé perquè sempre va bé ajudar la gent que necessita sang, però sobretot amb temes d'accidents i coses d'aquestes, sempre va bé. La capta d'enguany ha estat tot un èxit. A banda del menjar i la beguda per recuperar forces, tots els participants han entrat en el sorteig d'una samarreta del Barça i una de l'Espanyol. Recordar que per donar sang cal tenir entre 18 i 70 anys i pesar com a mínim 50 quilos. La tarda de dilluns ha estat plena de proves de la Festa Major de Mollet. La calor ha obligat a endarrerir una hora l'estirada de furgoneta i camió i també la garrinada. A l'Avinguda Llibertat la concentració era màxima. Els primers en entrar en acció han estat els participants infantils dels torrats, que demostraven la seva fortalesa. La seva ha estat una estirada accidentada, però l'han pogut completar amb un bon registre, un minut, un segon. Per la seva banda, els murats rebien les instruccions dels grans abans de començar l'estirada. Un cop s'ha donat la sortida, han posat a l'abast de la colla tota la força. L'estirada s'ha completat 6 segons més lenta, per tant, els torrats s'han emportat aquest punt. Després ha arribat el torn dels adults. Els murats han estat els primers en estirar el camió. Ho han fet amb 57 segons. Per tancar la prova faltava l'equip torrat adult. L'estirada els ha anat molt bé i s'han imposat en completar-la amb 41 segons. D'aquesta manera, els torrats s'han emportat els dos punts, a l'infantil i l'adult. Doncs ha anat molt bé, la veritat. Els murats han fet primer els adults i la veritat que anava superràpid. Però nosaltres al final jo crec que hem estat
molt bé tots junts i tothom ha complert i hem estirat superfort i hem guanyat, clar. Jo crec que ha anat molt bé, que ha estat molt bé perquè tots hem tirat en equip. Sí, jo igual, jo ja porto uns anys fent-la i la veritat és que no sé si avui han ficat càrrega al camió o què, però semblava que pesava més. I després ha estat el torn de la Garrinada, una prova que ha evolucionat amb el pas del temps, fent-la més participativa. Han anat canviant de format, en un principi era una prova que consistia en agafar el garrí de la colla contrària i tirar-lo dintre d'una piscina, però això ha evolucionat en una altra prova molt més participativa, molt més oberta, i on l'objectiu és que pugui participar durant l'estona, durant els 15 minuts que dura la prova, al màxim de gent possible. Els dos caps de colla s'han vestit per l'ocasió i un cop ha començat la prova, petits i grans han hagut de mostrar totes les seves habilitats per sumar pes al seu bidó. S'havia de buscar la millor tècnica per superar tots els obstacles sota l'atenta mirada dels àrbitres. Finalment, els morats s'han imposat tant en la categoria infantil com en l'adulta. Al principi hem començat molt bé i al final ja ens anaven atrapant, però al final ho hem aconseguit. Ir rápido y coger mucha agua. Hem anat doncs, bastant bé, jo m'he divertit molt i hem ganat. Jo m'heu passat superbé i cansada també estic. Bé, una mica fastigosa, però bé, molt divertida. La intensitat que crea el moment eufòric que et fa la cursa aquesta és molt maca. La Garrinada és una de les proves amb més tradició de la Festa Major de Mollet. És mitjanit i l'Avinguda Llibertat està plena de gom a gom. El motiu és una prova atlètica, la cursa en roba interior. La categoria infantil és la primera que es fa. En aquest cas s'ha imposat Víctor Guillén, que ha repetit victòria per segon any consecutiu. Bé, ha sigut una mica difícil, però bé. A continuació ha estat el torn de les noies. En aquest cas, la distància és el doble respecte a la infantil. La victòria ha estat per Sara Roca, que guanyava per primera vegada. És el que deia, que hi ha hagut molt ambient, més que en qualsevol altra cursa que hagi fet així més de poble. Així que molt guai, molts ànims. La categoria més participativa ha estat la d'adults masculina. La sortida és un dels moments clau per posicionar-se bé. Després d'aconseguir un cert avantatge, la victòria ha estat per un debutant, Diego Alarcón. Hi havia molta gent en un espai molt petit i moltes hòsties. Jo no soc molt alt i he vist peus aquí, codos, ombros, caps... I bueno, he fet la primera volta tranquil·la i a la tornada al 100%, a gambada. En aquesta darrera cursa també s'ha pogut veure el drac dels morats, una colla que ha tingut un domini absolut emportant-se els 3 punts. Després de l'entrega de premis, tothom s'ha desplaçat fins al parc de Can Mulà, on s'ha celebrat la festa de RAC 105, un parc que ha comptat amb un nombrós públic que ha pogut gaudir de l'espectacle musical. Els més petits, de morats i torrats, han posat a prova l'equilibri i la concentració. Es tracta de dos aspectes clau per fer un bon paper al corregot, una activitat on l'objectiu principal és omplir al màxim possible el bidó de la colla. Cada infant ha fet servir la seva estratègia. Alguns han mirat de no perdre cap gota pel camí, mentre que d'altres, en canvi, han prioritzat la rapidesa. Finalment, la victòria ha estat pels torrats. Pues ens ha agradat molt. Anàvem perdent i guanyar un punt més ens hem posat tots els torrats molt contents. Amb una mà i una miqueta garantit perquè no se me caiga l'aigua. Ha anat bé, ha sigut molt difícil perquè hi van guanyant i que pensaven que hi vam a perdre. En la categoria adulta, la igualtat i la intensitat han marcat gran part de la prova. Tots els participants ho han deixat tot a la plaça Pau Casals, amb un objectiu, omplir al màxim el seu barril. Abans de passar per la bàscula, la colla morada ha estat penalitzada amb una desena de gots, el que ha provocat, de nou, una nova victòria torrada. Sobretot el primero que quite todo el jabón para no resbalarse y correr, y no tocar el bidón. Este año éramos un montón, algo que sobre todo hemos tenido en cuenta. La gente se sigue apuntando, cada año pues vamos conociendo más gente y bueno, es eso. Al final, el punto es lo de menos, lo importante es que la gente participe, se lo pase bien y disfrute.
Amb el corregot decidit, l'activitat s'ha desplaçat uns metres fins a l'Avinguda Llibertat. Allà, prop de 200 flams esperaven a morats i torrats per a la fartada, una prova puntuable on és imprescindible arribar amb gana. És una prova que crec que no havíem guanyat mai. L'any passat la vam aconseguir guanyar i aquest any no esperem menys. No menjar massa és més ràpid que quantitat. Lo vamos a ganar aquí a los turrats. Vamos a por ellos. A ver, vamos a intentar de ganar a Murat porque los turrats somos los mejores. ¡No, no, no, no! ¡Y si se puede! ¡Murat, Murat, vamos, Murat! La colla morada ha dominat el primer tram de la prova, però els turrats han reaccionat i han remuntat fins a posar-se al capdavant. Un últim esprint morat donava la victòria momentània als de la Santa Teca, però de nou les penalitzacions els han condemnat a la derrota i el punt se l'emportaven els torrats. Al ritme de la música de l'Orquestra Meravella, morats i torrats han competit per l'últim punt en joc de la Festa Major. Ho han fet durant el tradicional Ball del Fanalet, una prova on l'objectiu és mantenir encesa la flama fins que acabi la cançó. La majoria dels participants, aprofitant l'escenari, han ballat en parella, tot i que molts han protegit la flama en família. De tècnica se n'han pogut veure de tots els colors, des d'aquells que s'han tapat la boca perquè l'aire no apagui el fanalet, fins als que han optat per moure'l el menys possible. Finalment, el punt ha estat per la colla torrada, que empatava el marcador amb els morats. Els encarregats de desequilibrar la balança han estat els punts de l'engrescada, la despertada i l'originalitat, tres criteris que finalment s'han tenyit de morat per donar la victòria als de la Santa Teca i posar d'aquesta manera el punt final a una festa major on la bona relació entre colles ha estat la protagonista. Una festa major multitudinària, la veritat és que hem fet més de 120 actes juntament amb les entitats de la ciutat i tot s'ha omplert i per tant molt feliç que malgrat que hem hagut d'anul·lar els focs d'artifici, que és una coseta que ens queda pel perill d'incendi, jo crec que ha estat una gran festa major. Ha sigut un any màgic, o sigui, ja et dic, el primer dia de venda vam acabar talles de samarretes, les hem esgotat totes, hi ha hagut molta gent que s'ha quedat sense samarretes, hi ha hagut molta gent que s'ha quedat sense tíquets, i això és la bona feina. Aleshores, doncs, molt contents que moltíssima gent hagi vingut a gaudir dels nostres actes. Per exemple, el concert de King Africa va estar a Mollet a rebentar, i molt contents d'això, que la gent vegi la nostra feina i que un any més Mollet sigui morat. Nosaltres ens sentim superguanyadors d'aquesta festa major, ens hem deixat la pell, han sigut moltes setmanes molt intenses, tot i que aquí després als carrers s'hi vegin 7 dies, nosaltres els portem lluitant ja molts. Hem crescut com a colla, hem crescut com a família i al final això és el que compta. I socis o no socis també a les proves em veien que hi havia moltíssima més gent, amb la samarreta torrada, competint per torrats i això... I això és el que compta. Després del veredicte final, l'activitat s'ha traslladat al parc de Can Molà. Allà, el pregoner Manel Fuentes ha pujat a l'escenari amb l'Springs Team, un grup que ha versionat l'estrella del rock Bruce Springsteen. Rock and roll a tope i el tribut que fem a Bruce Springsteen, la veritat és que també venim a donar-ho tot. És un encàrrec tan fantàstic poder començar la festa i acabar-la que venim amb tot el cor a donar-ho tot. Amb aquests clàssics del rock s'ha arribat al final de la Festa Major d'enguany. Ara Mollet ja comença a pensar a l'edició de l'any vinent. Les nits s'han omplert de música al parc de Can Molà. Dissabte, Buós va oferir un concert molt intens, en el qual va buscar la connexió amb el públic des del primer moment. La formació, que té una agenda molt atapeïda durant aquest estiu i que a l'octubre iniciarà una gira per places importants d'Europa, com Milà, Londres o Holanda, va portar Mollet als treballs del darrer disc. Tampoc, però, hi van faltar els clàssics. Mirem de fer una festa del concert, llavors agafem els temes més festius del disc
i ho barregem amb els temes més festius dels últims 10 anys que hem fet i una mica amb la idea de que la gent pugui saltar, pugui ballar, ho pugui donar tot. I diumenge van ser els Catarres els qui van omplir el parc de Can Molà. La formació està en plena gira de celebració del seu 10è aniversari, una gira que s'hauria d'haver fet durant la pandèmia, però que es va ajornar. Ara l'estan portant a terme i per primera vegada han actuat a Mollet. Un concert molt picat, o sigui, no ja tens gaire per respirar, enganxem moltes cançons, de fet en fem bastantes, i és molt divertit, és un concert molt ballable i molt, molt divertit, ja veureu. I la gira que havíem de fer durant la pandèmia, que era dels 10 anys, l'estem fent ara aquest any, que acabarà l'Apolo amb els 4 concerts, amb 4 concerts a l'Apolo, i un d'aquests concerts de la gira cau a Mollet. Nosaltres som superamants de les festes populars i de les festes majors, o sigui que sí, molt, molt contents que ens hagin convidat i d'estar aquí, a les festes de Mollet, sí. I després dels Catarres ha pujat a l'escenari Lil Dami, un cantant que ha obtingut una gran popularitat durant el darrer any i mig. Així tot, la seva carrera és molt més àmplia i a l'escenari ha portat tant els darrers temes com els més antics. Bé, una mica alegria, bona onda. Sobretot jo crec que portem un show que no necessàriament has d'escoltar tota la música que hem fet, que simplement pots venir de zero i segur que descobriràs alguna cosa que et podem convèncer. Les nits al parc de Can Molà les va obrir el divendres Oteo Cochambre. Tot i que per malaltia no va estar present el seu líder, Benito Inglada, la formació va connectar amb el públic durant més de 2 hores d'espectacle, amb un ritme que no permetia que ningú es pogués despistar. Que es va anunciar que King Africa seria el convidat de la Colla Morada per la Festa Major, aquest concert havia despertat molta expectació. I això es va notar perquè des del primer minut que va començar l'espectacle, que com tots els que ofereix el cantant s'inicien amb Paquito el Chocolatero, el públic no va deixar de ballar. Se lo montan muy bien, son gente que trabaja muy bien, por lo que me han contado, así que para mí es un placer estar aquí y le vamos a dar a la gente lo que damos siempre. Siempre digo, tocamos para 100.000 personas, para 25.000, para 1.000, para lo que sea, siempre hacemos el mismo espectáculo para que todo el mundo se pueda divertir. Siempre arrancamos con el Paquito el Chocolatero. O sea, toda fiesta que se precie en la BBC, como digo yo, bodas, bautizos y comuniones, tiene que tener el Paquito el Chocolatero y con ese es el que arrancamos. A banda d'un públic entregat, King Africa tampoc va deixar d'animar des de l'escenari, fent partícips de les seves cançons, fins i tot els més petits. Siempre digo que es de un abuelo, de un niño de 0 años hasta un abuelo de 100 y pico. No tenemos un abanico que abarque solo el de 20, 30, 40, no. Las canciones las puede bailar todo el mundo. Hacemos un tema que es el chuchuá, que lo hacemos con niños, hacemos subir niños. En la bomba hacemos subir gente. Después hay otro tema también que subimos chicos. O sea, nos mimetizamos con el público, que sea parte también de la fiesta que nosotros montamos, como tú bien has dicho, con todos los temas conocido de toda la historia aquí en África. La majoria de la gent, però, el que volia escoltar eren els seus grans èxits, que tampoc van faltar en un concert que va omplir la plaça Pau Casals de gom a gom. Y dice, menealo suavecito, bájalo despacito, pásatelo bomba al ritmo de esta conga, suéltate las caderas. Durant el cap de setmana de Festa Grossa a Mollet, la terrassa del Museu Abelló s'ha convertit en l'escenari de 2 concerts. El dissabte, Paula Pessó va oferir aquest concert per presentar el seu disc. Tenim temes d'una primera maqueta que vaig fer el 2017 i després temes del disc i a part fem algunes covers com pot ser de Stevie Wonder, Beyoncé, Childish Gambino, una miqueta de l'R&B i el neo-soul que ens agrada.
Per aquest espai més íntim que ofereix la terrassa del Museu Abelló, diumenge també va passar Memi Silla Group, amb un repertori molt variat. I get misty, just holding your hand. Hi ha temes propis, hi ha versions. Hi ha temes tant de jazz, del jazz més clàssic, com de la música jamaicana, de l'ska, del rocksteady, del reggae, i està com una mica barrejat, no?, els dos estils. És a dir, hi ha alguns que són purament doncs, skas o rocksteadies, però acostumem doncs, a fusionar-ho amb el jazz, perquè la idea és que els dos estils doncs, vagin convivint durant tot el repertori. Pels músics és tota una oportunitat actuar en llocs com aquesta terrassa, ja que els assistents a aquest tipus de concerts solen ser un públic molt agraït. La banda que ha obert la nit d'artistes locals organitzada per AMAM, l'Associació de Música i Art de Mollet. El grup va tocar a l'escenari de l'Embalat tot un repertori de temes propis en català del seu disc de l'Iran. La veritat és que ens fa moltíssima il·lusió perquè varis dels nostres integrants del grup són d'aquí de Mollet i bueno, per això és tocar a casa, sempre és una il·lusió impressionant tocar aquí a casa i compartir una mica la música que fem, les coses amb les que hem estat treballant tants anys i bueno, esperem que tothom que vingui aquí ens escolti, els agradi, que ballin, que sentin les lletres com les sentim nosaltres quan toquem i que ho comparteixin com nosaltres ho vivim. Mesclem així una mica de ritmes tant d'ska com de punk com de reggae, bueno, una mica de tot, també hi ha parts de rock, etc. I bueno, és un grup que va néixer fa ara uns 3 anys, tot i que hem anat canviant de formacions, i que bueno, hi ha molta presència dels vents, hi ha un instrument típic català, la graia, cosa que no és habitual veure la música així més juvenil. En aquesta nit d'artistes locals, a banda de Deliri, també van actuar 3 bandes més, Perro, Tenue i La Quarta Paret. Podrem gaudir de 4 bandes d'estils molt variats, que cadascuna d'elles té un vincle amb la ciutat, que d'això es tracta, no?, de fomentar el talent d'aquí, del poble. I la veritat és que tenim moltes ganes perquè és un esdeveniment que fem un cop a l'any, però és com la prèvia a la Festa Major i és com sempre dir, vinga, estem aquí, grups locals, Mollet té talent i l'hem de donar veu. Llavors és la nit per gaudir. La nit d'artistes locals ja és tota una tradició dins la programació de la Festa Major de Mollet. Els morats han donat la seva particular sortida a la Festa Major amb un sopar amb els membres de la colla al Parc de les Pruneres. Un moment per trobar-se abans de gaudir dels pròxims dies que seran molt intensos. Diríem que és el tret de sortida, però realment ja portem 2 dies i un munt preparant. Aleshores, doncs això, molt contents de fer aquest sopar aquest any en dimecres. Després hem fet un espectacle d'impro show que ha vingut algun cop a Mollet i volíem tornar-ho a portar i tornar a fer un altre tipus d'espectacle a la nit per tenir un altre tipus de públic. Aleshores, doncs, molt contents de tornar a innovar, de tornar a fer i de tornar a veure la plaça de gom a gom de color morat. El sopar ha anat acompanyat de l'espectacle d'impro show que ha portat Planeta Impro. A partir de frases que havien escrit els assistents durant el sopar, ha anat configurant una història afegint els elements que portava una persona del públic. Que sí, hemos hecho unos cubiertos con... Te reviento la cara. ¡Con te reviento la cara! Con eso he hecho yo los cubiertos. No, por eso cada año perdéis, ¿os dais cuenta? Això és la gràcia, no? que cada vegada és diferent, les històries són diferents, també avui vaig per Mollet, sempre és més personalitzat, per tant, és com que ho fa més especial, no? Perquè sentin més part de les històries. Per la seva banda, els Torrats han celebrat el seu sopar al Mercat Vell. Amb les piles carregades que els havia donat la invocació al Mollfer, han compartit una bona estona. Una manera de començar la Festa Major, tots junts, tots plegats, d'agafar embranzida i que tenim moltes ganes. La nit, a més, ha anat acompanyada d'un concurs de còctels i de monòlegs, unes propostes que han tingut una participació molt bona. El otro día me comparé, yo, ¿qué famosos tienen 30 años? Y pensé, Marc Márquez, 10 puntos campeonatos del mundo de monólogos. O
O sea, yo me el otro día me monté por primera vez en una moto en mi vida. Tenía dos ruedas delante y una detrás. Técnicamente era un triciclo. Y me caí. Esta noche para nosotros es el principio ya de la fiesta mayor, ya bien a saco, guay, ¿sabes? Invocación, ya sale el Moy, Supaturrat, concurso de monodolas, concurso de cócteles hecho por Clan X, o sea, ya es, empezaría 30 sortida. D'aquesta manera, Murats i Torrats han agafat forces per la festa major de Mollet d'aquest any. Amb aquesta prova de lletrejar amb els ulls tapats, és com ha començat el concurs Les colles ensenyen la llengua. Per segon any consecutiu, Murats i Torrats, juntament amb Òmnium Cultural, programen aquesta activitat per la Festa Major de Mollet. És un concurs de, diguem, de tres proves de llengua catalana, el lletrejar, formar paraules, diferents jocs i un joc sorpresa que és a la final, que es tracta això, d'incentivar, diguem, la part lúdica i la part festiva de l'ús de la llengua. Enguany s'han introduït algunes novetats en les diferents proves que han de superar els quatre equips de Murats i Torrats, com per exemple que a semifinals els equips s'enfronten entre concursants de la mateixa colla. Ja és la segona vegada, l'any passat va ser el primer any i aquest any doncs, ja teníem l'experiència i vam dir s'ha de repetir, així que si hi ha plaça, doncs, i al final sí que en vam tenir, així que estem aquí preparats. Jo crec que la gran dificultat d'aquests jocs i d'aquestes proves són els nervis, perquè el fet d'haver de pujar a lletrejar doncs, a dalt de l'escenari, davant de tanta gent o tot això, els nervis et poden jugar una mala passada. Però la dificultat no has de ser un gran tècnic en llengua, sinó que és obert i a tothom, no? Diguéssim, a tots els públics. És un acte que té un caire reivindicatiu i un caire, diguéssim, que intenta posar en valor la llengua catalana. I reivindicar que pot ser una llengua de cultura i que pot ser una llengua que pot servir per la festa i que l'hem de cuidar entre tots i hem de fer un esforç per mantenir-lo i perquè no es perdi. Amb aquesta activitat, el Mercat Vell s'ha omplert de llengua, però sobretot de molt bon ambient i de moltes ganes de gaudir d'aquests dies previs a la festa grossa. El Vicenç i la Marinette han desfilat per última vegada en aquesta festa major pels carrers de Mollet. Amb sortida a la plaça Prat de la Riba, han recorregut el carrer Barcelona i l'Avinguda Llibertat fins a la plaça Pau Casals. Ho han fet acompanyat de les gralles i tabals de la colla gegantera, que han animat tant a les figures com a la gent que les ha acompanyat pel camí. Després d'una petita ballada, els integrants de la colla les han introduït a l'interior de l'Ajuntament, on quedaran guardades fins a la propera actuació gegantera. Una vegada instal·lades les figures a la recepció del consistori, l'activitat s'ha centrat a l'exterior, amb l'acte sorpresa de la colla morada. Acompanyat de la seva guitarra, l'artista Mollatà Pele s'ha posat davant el micròfon, on ha interpretat un repertori ben variat, des de cançons pròpies fins a versions conegudes per tothom. Per mi també va ser una sorpresa, perquè primer perquè sóc morat, llavors vam parlar amb el José, el cap de colla, em va dir, mira, com tenim pensat de fer un concert, i clar, a mi quan em diuen toca Mollet i per morats, doncs no es podia dir que no, perquè m'encanta tocar Mollet i més per la colla morats. El públic de la plaça Pau Casals ha gaudit de valent d'aquesta sorpresa morada en forma de concert. Aquesta gincana infantil al Torre Parc és la primera activitat de la programació de la Festa Major de Mollet. Per tercer any consecutiu, la Colla dels Torrats ha organitzat aquesta proposta que enguany està ambientada en l'antic Egipte. Ens fa moltíssima il·lusió que el primer acte de Festa Major sigui sobretot també de cara més infantil, amb aquesta gincana que al final són pues, superar reptes, que és el que els agrada als nens, i poder completar la seva piràmide, i al final hi ha sempre una sorpresa quan la completen i han d'anar a la caravana a buscar-la. Els participants, els més menuts de la ciutat, havien de superar una desena de proves per completar finalment aquest jeroglífic i així obtenir la recompensa. Hi ha una piràmide i ens van i a cada prova ens fiquen un gomet. I és com una piràmide, i quan acabem, no sé, no sé.
sabem el que passa. Però entre tots els reptes hi ha una prova que ha agradat més. Són molt divertides perquè són d'harina i tot això i en brutes molt i et diverteixes molt. L'activitat de la farina. La que tens que agafar la farina amb la boca i primer tens que mullar amb aigua perquè t'enganxi la farina. Aquest torrepart dona pas a un programa festiu que contempla més d'un centenar d'activitats. El tradicional Trivial Morat cada any és una mica més boig i cada any engresca a més participants. El Mercat Vell s'ha omplert de jugadors que volien guanyar la partida, un joc que la colla morada no ho posa gens fàcil. La veritat és que cada any tenim més gent i això ens encanta, cada cop hi ha més grups i tenen moltes ganes de venir al matí i passar-s'ho bé i conèixer coses que no sabien. La veritat és que normalment anem buscant preguntes que siguin rares, ens agraden les coses una mica estranyes i a vegades, no sé, sabem una curiositat estranya i diem ah, això ho apuntem pel trivia per l'any que ve i ja com anem agafant preguntes des de tot l'any. A banda d'encertar tota mena de preguntes, en aquest Trivial Morat, els participants també han de superar proves més mogudes. L'objectiu dels organitzadors és que la gent es mogui de la seva cadira. Doncs ens sembla una activitat molt xula i que a més dona oportunitat a conèixer molta gent. Ja hem vingut un parell de vegades i ens hem reunit aquí un grup que ens encontrem per la Festa Major i hem decidit participar en aquest concurs del Trivial. I també vam participar al bingo, tot el que siguin jocs i passar-ho bé a Festa Major ens agrada. Les preguntes musicals també són un clàssic d'aquest Trivial. Fins a 100 parelles s'han inscrit en el campionat de pàdel que han organitzat els Torrats, una participació que ha estat de rècord. Hi havia diferents categories, masculina, femenina, mixta i torrada, per a aquells que tot just comencen. Este objetivo es pasárselo bien, pasar un día aquí todos en compañía, piscinita, jugar, hacer un poco de deporte y hacer algo un poco diferente que lo que es la fiesta de conciertos y eso. Y es hacer un poco de deporte y aquí estar todos en una buena armonía y, bueno, y competir un poquito. L'activitat a les pistes de pàdel de Can Prat no s'ha aturat. Fins i tot hi ha qui hi ha jugat disfressat. Ya llevamos unos 4 años, creo que son 3-4 años haciendo lo mismo, disfrazándonos y a pasarlo bien. Sí, d'acord amb la temàtica que tenim torrats, doncs mira, ho hem relacionat una mica. Més enllà de guanyar, l'objectiu principal és passar una bona estona mentre es fa esport. Hombre, eso está muy bien para la gente del pueblo. Te echas el ratito con los amigos, te echas las risas, haces un poquito de deporte, pasas el día en la piscina. Qué mejor cosa que hacer esto. Aquesta ha estat la novena edició del campionat de pàdel que organitza la colla dels Torrats. Els gossos han estat els grans protagonistes de la passejada solidària que ha impulsat la colla morada. La iniciativa va néixer fa 7 anys i ràpidament s'ha consolidat. A més, en aquesta edició ha fet un pas endavant. Per 7 anys consecutius tornem a fer aquesta passejada solidària pels que no tenen veu. Aquest any tornem a destinar la recaptació Adopta un Amic i hem decidit a última hora també que la destinarem a Animalets, que és una associació de la Llagosta, que tenen gatets i quan plou se'ls inunda el refugi i se'ls queden molt males condicions, per tant també anirà per elles. També en aquest any, per primera vegada, hi col·labora l'Ajuntament de Mollet, una iniciativa que molts tenen ben apuntada a l'agenda. Sempre venim, no és el primer any, des que es va posar en marxa aquesta iniciativa participem i ens agrada perquè és com una activitat més, però amb un fi concret que és aportar econòmicament una participació per la Adopta un Amic. En canvi, hi ha qui hi ha participat per primera vegada. Crec que és una molt bona iniciativa perquè, d'una banda, treus diners, no? Recaptes diners per una associació que és necessari i, d'altra, doncs, pots conèixer gent potser amb gossos, amb els mateixos interessos. I la veritat és que per passar el matí està molt, força bé. Doncs ens vam animar perquè vam dir, demà al matí que no tenim res, doncs li anem a fer una volta, coneixem més gossos, passem el matí allà i ja està. En aquesta proposta hi han pres part més de 40 persones que han portat una vintena de gossos. El traçat ha estat molt amè i ha portat els participants fins al calderí. Com a l'home del diari, els Torrats han vestit de membre de la colla altres 3 estàtues de Mollet en aquest Torrestàtues, una cercavila que va començar abans de la pandèmia i que fins ara no s'havia pogut tornar a repetir.
Els intentem posar una samarreta, però depèn de l'estàtua és una mica complicat, per exemple, la dona d'aigua, llavors la vestim amb mocadors o amb banderoles que tinguem. També cada estàtua té les seves característiques, llavors hem de tallar, intentar posar en brides les estàtues, però bueno, sempre queden molt guapes. Acompanyats per la batucada, toquem per tu, els de la Colla Torrada han portat la festa pels carrers de la ciutat. Bueno, al final omples el que és tota la tarda, no? I dius, bueno, pues ja t'enganxes, segueixes i fins la nit. Sangria gratis. Sangria gratis. La dona d'aigua tampoc s'ha pogut escapar de lluir els elements festius de la Colla dels Torrats durant aquests dies. El Yoshimòbil ha estat el gran protagonista de la primera edició de la cursa d'Andròmines, una proposta organitzada pel clan de les Escopinyes de la Colla Morada que ha deixat anar la creativitat dels participants. Els dibuixos de Mario Bros han caracteritzat aquest vehicle que, gràcies al temps i als recursos invertits en la seva creació, ha aconseguit arribar a la línia de meta. Han sigut dues setmanes sense parar, matí i tarda, des de fer les fustes, tallar-les nosaltres mateixes, i bueno, fer amb cartró tota l'estructura, amb el fons d'armari també, tot sí. Més o menys, tot és reciclat. Sí. O sigui, hem utilitzat fins i tot els cartrons de les eleccions, diaris d'eleccions que ens han donat, i amb tot aquest material reciclat hem intentat fer, doncs, recrear el Yoshi, el personatge de Mario. La prova s'ha dividit en dues categories, l'adulta i la infantil. En aquesta última, els més petits també han posat a prova les seves creacions, les quals han arribat senceres a la línia de meta. Es tracta d'una activitat inspirada a les tradicionals baixades de carretons. El que intentem des de la Colla Morada és innovar i buscar actes que no s'han fet anteriorment. A Mollet mai hem tingut ni baixada d'Andròmines ni res d'aquest estil i vam pensar que podia ser una bona idea per estrenar-nos com a escamot i bé, doncs, que la gent s'ho passi bé i també que es trenqui una mica el cap amb idees tant per fer-les córrer, perquè clar, una baixada és molt més fàcil que en recta. Les pistes d'atletisme també han estat l'escenari de la gimcana infantil. Calçar-se amb xanques i dur un plat de sushi o córrer dins un sac han estat algunes de les proves que més han fet gaudir els participants. Així tot, n'hi ha alguns que han preferit propostes més senzilles, com la d'omplir el dibuix de la Santa Teca de gomets. A causa de la situació de sequera, els torrats han canviat la seva activitat aquàtica tradicional per una festa a l'art de les pruneres. Primer, el doctor Bombolles ha fet un espectacle i ha dut a terme un taller per explicar el secret de les bombolles. Les remullades han arribat un cop s'ha activat l'arc d'aigua. L'hem reformulat amb un acte infantil amb el doctor Bombolles, que ha fet un espectacle i després ara està fent un taller. I ara a les 12 s'obrirà la font i amb un clan de torrats farem jocs pels nens i els peques. Hem fet avui primer el doctor Bombolles pels nens i ara vindrà l'animació aquàtica, que hem planejat uns quants jocs pels nens amb la font per aprofitar bé l'aigua, per tal de que refresquin i s'ho passin bé aquesta festa major, igual que la resta. Els més petits han gaudit de la proposta i és que remullar-se ha estat una bona opció per combatre la calor. A més, ho podien fer acompanyats d'animació. Bueno, hemos sido ahí y nos hemos refrescado y me lo he pasado bastante bien. A bañarse aquí, también la música. De pronto va a surtir molta aigua y va a pujar tota. Nos hemos agarrado las manos y hemos bailado. L'art de les pruneres també ha estat al punt de dues activitats més d'animació infantil, en aquest cas proposades per l'Ajuntament. Al ritme de la música, els petits i també algun gran ha pogut passar una bona estona. Els petits de la casa han omplert la plaça Catalunya de Mollet per gaudir del contacontes de la Colla Morada, un clàssic per la festa grossa de la ciutat, que sempre atrau al públic infantil. Doncs hem explicat contes pels nens, a mi m'agrada molt explicar contes. N'hem fet diversos, hem fet un de papiroflexia, que el fèiem només amb un paper. Malgrat la calor, han pogut gaudir escoltant contes com... Con tres setitos y el lobo, pero os creo. També s'ha explicat El rei sense corona o La llebre i la tortuga, contes de tota la vida amb reflexions per als més petits. Prèviament s'ha fet el concurs Enguixa't, on petits i grans han demostrat la seva imaginació. Els més creatius han rebut el seu premi.
Entre les diferents activitats que la Colla dels Torrats ha proposat pel públic infantil en la Festa Major d'enguany, s'inclouen aquests jocs toc-toc. Els més petits de Mollet han pogut provar a la plaça Pau Casals diferents taulells on posar a prova la seva destresa. Bueno, el joc que més es està agradant és el joc de les, bueno, de les claus aquestes. Consisteix en agafar la bola i anar-la llançant als forats que hi ha i cada forat té una puntuació diferent. El que tenemos que tirar la pelota es el cable y también uno que se tiene que tirar y rebote y tiene que caer en un número. ¡Me encanta! Porque hay muchos juegos diferentes y porque veo que es muy divertido. Podem, estem tots junts i juguem amb gent pues, que no estem acostumats a jugar. Tot i que alguna de les propostes els hi cridava més l'atenció, aquells que s'han adreçat fins a aquest espai torrat han pogut divertir-se provant un bon grapat de jocs. Sembla fàcil, però per aconseguir ser el guanyador o guanyadora del llançament de pernil de Festa Major s'ha de tenir certa tècnica, com és el cas del Rubén Serrano, que ha arribat als 14 metres 91 centímetres i s'ha proclamat així campió d'aquesta 5a edició de la prova morada. Faig atletisme, no llenço, corro i faig salts, però també sóc entrenador i alguna coseta tècnicament sé. No m'ho esperava, perquè hi ha sobretot el... La persona que ha quedat tercera sempre quedava primera, segona i sempre em guanyava. No m'esperava, però mira, ja el tenim aquí, per fi. Tot i que l'objectiu del llançament de pernil és bàsicament el de passar-s'ho bé. Que busquem més diversió i sobretot també donar a conèixer una mica... Nosaltres venim del món de l'atletisme, hem estat tota la vida al Club Atlètic Mollet i volem donar a conèixer també aquest esport minoritari i així poder apropar la gent a aquest esport que és tan nostre. En categoria femenina, la guanyadora ha estat la Noemí Navarro, una experta llançadora de pernil que no és la primera vegada que puja el graó més alt del pòdium. Bueno, em van comentar com fer-ho i... Bueno, segueixes una mica les indicacions que donen al principi i així, bueno, va bé. Però aquesta prova morada està oberta a tothom i per això també hi ha premi per a la categoria infantil. N'he fet dos, la primera s'ha anat fora i he dit ja no ho aconsegueixo, però bueno, he tornat a intentar i pues mira, ara sí. Aquesta divertida prova morada, on els finalistes tenen l'oportunitat de superar la seva pròpia marca, enguany s'han inscrit més d'una setantena de participants. Dilluns vespre nit és sinònim a espectacles a la Festa Major de Mollet. L'embalat s'ha omplert de la música d'ABBA, amb el concert ABBA The New Experience, un tribut a la formació sueca que ha tret a molt públic. Recordar la música que feien ells fa 50 anys ja, gairebé, des del Waterloo, que es diu Ràpid, a l'any 74, 49 anys, però renovat amb una energia més juvenil. Mentrestant, al Mercat Vell, Maruja Limón, un grup de noies, ha aportat la seva proposta, que té una base molt clara, la rumba. La seva intenció és arribar al públic i convertir el seu concert en una autèntica festa. Bueno, sempre ens ha agradat com jugar amb la música, no? I arriesgar. Llavors, com que tenim des de música llatina, no? A flamenc una miqueta, rock... Una arrel flamenca que sempre té un so així com flamenquet, però barrejat amb un munt d'estils diferents, amb pop, amb salsa, amb rock. Mentrestant, al Parc de les Pruneres, la Colla dels Torrats ha celebrat la seva nit destil·lada amb el grup Police Line. La formació del Vallès Oriental compta amb la mulletana Laia Sánchez. A l'actuació han fet versions de cançons reconegudes, però també han engrescat el públic amb la polca. Un concert molt guai, per ballar molt, amb covers des dels anys 80 fins a l'actualitat. En canvi, els morats han apostat per un monòleg de Max Mariajes a la plaça Pau Casals, popular per les seves aparicions a la televisió en sèries com la Que sea vecina o bé el programa Cracòvia. En el seu espectacle ha portat alguns dels personatges més populars que ha interpretat.
Antonella, con esto de irnos a Miami, está tanto éxito, ser campeón del mundo, está un poco estresada y está muy celosa. Y el otro día me preguntó que, claro, que no le gustó esto de Shakira. Y me preguntó que si yo le había sido infiel. Y yo me enfadé mucho, me piqué. Una mica alguna coseta de lo que he fet a Cracòvia, Polònia, de lo que he fet amb el José Mota, de lo que he fet a la que s'avecina. El Minguito, que sempre és molt amable, no? I això, i una mica parlar de lo que, de lo que pugui fer una mica de gràcia i que ens sentim identificats tots, o sigui, això. Les imitacions de Max Mariajés han aconseguit aixecar el riure dels assistents. Yo, pero si yo con un patuco ya atinaba. Venga, encima con el frío. A la Festa Major de Mollet hi ha una orquestra que no falla mai. Es tracta de l'Orquestra Internacional Meravella, una de les que té més renom i trajectòria al nostre país. Dimarts a la tarda ha ofert un concert on, a més de portar temes propis, ha fet un repàs a la història de la música, posant èmfasi en grups que han marcat una època. I mentre l'orquestra Meravella actuava a l'Embalat, al Parc de les Pruneres ho feia el Circ Bover, que ha portat àbul. Quatre operaris, després de muntar l'escenografia d'un espectacle, es veuen obligats a ser ells mateixos els artistes. A partir d'aquí descobreixen un món que per ells és nou. Aquest muntatge ha estat guardonat amb diferents premis a escala nacional i internacional i els ha portat a fer més de 400 funcions per tot el món. La meitat no tenia ni puta idea que ens veus. El problema no és això, el problema és que se'ls nota. D'aquesta manera s'ha presentat Javi Sancho només començar el seu monòleg, però si ens fixem en l'aspecte de l'Embalat, podem afirmar que molts coneixen a Sancho. Totes les entrades per veure l'espectacle s'han exhaurit. En el seu treball, l'humorista parla de qüestions amb les quals el públic es pot sentir identificat. Pues un espectacle, tenia moltes ganes de venir aquí a Mollet a les Festes Majors, un espectacle que és per a tots els públics. M'agrada molt tractar el tema de l'esport, però des de l'usuari, com sóc jo, de que no et surten les coses, la part d'anècdota del riure, però a banda també toco altres temes que no tenen res a veure amb l'esport i sí que ho enfoco molt per a que tot tipus de gent, tot tipus de públic se pugui sentir còmode i a gust i s'ho passen bé. Molts no s'ho han pensat dues vegades a l'hora de treure l'entrada quan van saber que Sancho actuava a Mollet. Bueno, doncs perquè és veritat que no faig gaires events aquí a l'Embalat normalment i vaig veure que feien monòleg i dic, doncs si agafo les entrades vaig. Estar a prop de casa i veure algú pues, a riure una bastoneta. Javi Sancho ha portat a la ciutat un espectacle que ha estrenat fa molt poc, titulat Lo de la risa, i de riures n'ha provocat molts a l'Embalat. Les sardanes també han tingut el seu protagonisme a la Festa Major de Mollet. A més, en una de les ballades, la de dilluns a la tarda, es va estrenar la sardana per l'amiga Mireia, una peça que el mestre Vicenç Coromines ha dedicat a l'alcaldessa de la ciutat. Un bon dia ens vam trobar amb ella, amb la Mireia, i em va caure tan bé que li vaig dir, mira, un dia ens faré una sardana. I per això ha sigut així, perquè em va caure molt bé. Bé, doncs és un honor, una cosa que mai has pensat, i per tant, quan el mestre Coromines, que és un mestre que té gaire un miler de sardanes composades, em va dir que em volia composar una sardana, doncs evidentment contentíssima que l'haguem pogut estrenar en aquesta Festa Major, no? I per tant, molt contenta. Des de l'entitat Tradicions i Costums es treballa per difondre i donar a conèixer un món sardanístic. Per això les activitats per Festa Major no falten.
La pleca és la reina, per dir alguna cosa, que llavors es parla en general tot. Però cada ballada que fem, que en fem quasi una cada mes, doncs també igual, doncs, fent difusió, tenim sempre bastanta gent de fora, avui també n'hi ha, tot i la calor que diem, doncs ha afluixat una mica, però és en general, però estem contents. En total, les sardanes han estat presents en tres ocasions, amb l'audició de diumenge a l'Embalat i la posterior ballada a la plaça Major, amb la presència de la Cobla Juvenívola Sabadell. I dilluns va ser el torn de la Cobla Ciutat de Terrassa. Els més petits de la casa també tenen molts actes per gaudir de la Festa Major de Mollet. Un d'ells és aquesta activitat al Museu Abelló, adreçada a infants d'entre 18 mesos i 4 anys. Es tracta d'una visita dinamitzada al museu. Cada quadre doncs, ens convida a experimentar amb algun material doncs, sensorial, ja siguin les olors, el tacte, etc., per descobrir i apropar doncs, això, no? aquest públic que sovint es queda doncs, fora de les propostes culturals i apropar-los tant al que és el Museu Abelló com la figura de Joan Abelló, com també doncs, una mica als espais museístics. Per ells, els infants, es converteix en tota una experiència sensorial, on, sense adonar-se'n, van descobrint la figura de Joan Abelló. Amb aquesta activitat familiar anomenada el Museu dels Sentits, es pretén captar nous públics al museu i alhora que els nens, des de ben petits, es familiaritzin amb aquest espai de la ciutat. La piscina de Can Arimon s'ha omplert amb l'activitat d'Aquagym, una proposta refrescant, però que també serveix per promoure l'activitat física. Una activitat d'aquafitness, que és una activitat aquàtica coreografiada, con música, poco diferente a lo que se suele hacer, y nada, es una actividad que proporciona las fiestas de Mollet. Petits i grans s'han animat amb aquesta iniciativa pensada per totes les edats. Sí, bonito. Te mueve, es que uno cuando ya va cumpliendo años, la verdad, que hay que hacer, y hay que hacer algo. I amb la calor que feia, poder estar dins de l'aigua era un al·licient afegit. Sí, así pasamos el día en familia, algo diferente y bien. La piscina exterior de Can Arimon s'ha omplert d'esport amb aquesta proposta de Festa Major. Tot i la intensa calor, els participants de la 8a edició del concurs de disfresses de paper impulsat per l'Associació de Col·leccionistes de Mollet i Comarca, juntament amb la Colla dels Morats, han lluït la seva disfressa amb molt estil. Enguany, però, a causa de la baixa participació, tots aquells que s'han presentat han aconseguit emportar-se el premi d'alguna de les diferents categories, que van des dels 0 anys fins als adults. Mi hermana Elena va de Campanilla, yo de Carviña y Lucía de... La princesa de las hadas. La princesa de las hadas. Mariposa. Aquest any he participat en una disfressa inspirada com en un paisatge rocós que he titulat L'esperit de la muntanya i que era, bueno, està fet a partir de treballar una mica la textura del paper, arrugant-lo i buscant unes formes a partir d'estripar i arrugar el paper. Ah, n'hem disfressat de Lego. Una mica sempre a última hora. Ens agrada pensar-ho sempre a l'últim moment. Pensades a última hora o amb una gran feina al darrere, el més important d'aquest concurs és anar disfressat per aportar color a la Festa Major. El Mollet s'ha imposat en el Vilanova i la Geltrú en el torneig de Festa Major. El compromís no ha començat bé. Una falta de Cito era castigada amb la pena màxima i des dels 11 metres el Vilanova no ha fallat. El Mollet això sí ha reaccionat i ha buscat l'empat amb aquest xut que acaba a córner. Cito també ha hagut d'intervenir per evitar el segon. Quan faltaven 5 minuts pel descans, els d'Albert Càmera han fet l'1-1 amb una acció individual. I poc després de començar la segona meitat, els locals es posaven per davant amb el 2-1. A la recta final han arribat dos gols més. El primer el del Mollet, que davant la mala sortida dels vilanovins aconsegueix fer el tercer. Semblava la sentència, però fregant al minut 90, el Vilanova i la Geltrú ha marcat el definitiu 3-2.
que ens ha costat una mica, sobretot entre el partit, només portem dos entrenos i la veritat que és més una càrrega física que no pas un partit, perquè ens falta moltíssim, moltíssim. El bo és que hem guanyat el partit amb un equip que manté el bloc de l'any passat, un equip que està també pensat per estar amb el seu grup a la part d'alta, llavors, bueno, content pel resultat, perquè l'equip ha competit molt bé, amb dos dies només d'entrenament. Con la segunda parte, con lo que nos ha dicho el míster, que ha intentado corregir, nos ha salido un poco bien y hemos podido adelantarnos. Y bueno, yo creo que al pillar el ritmo esta semana, la siguiente y la otra, yo creo que para temporada, yo creo que vamos a empezar muy bien. Bé, primer partit de pretemporada després d'una setmana de treball. Com en tots els inicis i més amb una plantilla en la que dos terços de la plantilla és nova, doncs hem d'anar agafant el nostre model de joc que volem implantar i content per l'esforç dels jugadors, evidentment que hi ha coses per millorar, però bé, com a primer test traiem aspectes positius també. Un Mollet que segueix avançant amb la pretemporada per arribar en plenes condicions en el primer partit de Lliga, que serà el 16 de setembre. Un centenar de persones han participat a la passejada en bicicleta de la Festa Major de Mollet, una activitat familiar, assequible a totes les edats, que té per objectiu fomentar l'ús de la bicicleta. Per fer una activitat al poble i donar a les festes una activitat més, no? I també, a part de practicar esports, i omplir la Festa Major, també. Un altre dels propòsits és donar a conèixer el Club Ciclista Plana Lladó, que enguany supera el centenar de socis. Es col·labora a la Festa Major i la gent doncs, també disfruta una mica, coneix un, coneix l'altre i és molt, molt familiar això, molt, molt, molt. A l'activitat s'hi han pogut veure molts joves que han decidit començar el matí de diumenge amb una proposta esportiva. Perquè així puc anar amb bici també. Sí, perquè el meu pare i el seu pare són amics i ens han dit els dos que anem junts aquí per practicar també l'esport. Uns ciclistes que han trobat el suport de diverses persones que els han animat. Un ambient que demostra que la ciutat està de Festa Major. El mestre Pere Garriga del Club Escacs Mollet s'ha enfrontat a gairebé una trentena de rivals en les simultànies d'escacs de Festa Major, una activitat que ja és habitual dins el programa de la Festa Grossa de la ciutat. Per molts dels participants, enfrontar-se a Garriga és tot un repte. Molt gratificant, sí, a mi m'encanta, jo cada any vinc. I, bueno, és que és difícil quedar a guanyar-lo, és un gran mestre i, bueno, es fa el que es pot. De totes les partides, Garriga les ha guanyat totes, excepte una que ha acabat amb taules. Així tot, el més important és donar difusió del Club Escacs Mollet. Hi ha un parell de jugadors del club que ja els conec i ja vaig més en compte. Però sí, no, normalment la gent és més aficionada i bueno, està bé per promoure els escacs. Diversos curiosos han seguit amb atenció les partides que s'han disputat a la Rambla Fiveller. El Club Petanca Altaveu ha organitzat el torneig de Festa Major, una prova oberta a tots els amants d'aquesta disciplina. S'hi han pogut veure jugadors amb nivells molt variats, perquè el més important era passar una bona estona. Aquí, esto es un mundo de la petanca, nos conocemos todos ya desde... Algunos vienen ya desde la cuna. Sí. O sea, y algunos pues ya están a punto de jubilarse y yo, bueno. Mi niño con 8 añitos está jugando a la petanca. Sí. Mi nieta, que tiene 2 años también, la coge las bolas. O sea que esto normalmente somos gente de familia, todos venimos de gente petanquera. Els participants han estat jugadors de Mollet i pobles del voltant. També hi havia representació de Badalona. Que pot jugar a tothom, des de nens fins a senyors, senyores de 80, de totes les edats. I que a més és, a més de disciplina, has de tenir tècnica, has de tenir concentració. A causa de la calor que feia, molts buscaven recursos per amagar-se del sol. I en tot cas, el barret també es convertia en un bon aliat. Una jornada distesa, allunyada de les competicions oficials.